que eren els masovers de Mas Ferrer. Eren pagesos, sí, aquí es dedicaven a l'agricultura sempre. Sí, eren pagesos de tota la vida, vaja. Pagesos i després, era negociant, tractant amb fusta, diguéssim. Tenia una colla de treballadors de 7 o 8 persones que treien l'escorça dels pins i la portaven a Barcelona per fer tiny. I, esclar, doncs ell tenia aquests homes que li treballaven i d'això, se'n cuidava d'això, fins que es va jubilar. Vam vindre cap aquí perquè l'avi Marroig, l'amo d'aquí de la casa, eren algo de família dels meus pares. I llavors aquesta casa, que estem aquí ara, doncs era la casa, la van fer pel pastor. Tenien un ramat de cabres i esclar, hi vivia el pastor. Va quedar buida perquè el pastor se'n va anar a viure al poble i llavors l'avi aquest, el Marroig, va dir res, teniu que vindre allà a casa, que ja et deixaré terres i estareu més bé i no pagareu lloguer i ja dic, tenia 9 setmanes que vam vindre cap aquí. I ja fins ara. I tot plegat hi havia una masia d'aquí baix que en diuen la Parellada, a Can Rigol i a Can Térmens. A Can Térmens hi vivia un company de col·legi de la meva edat, que ja és mort, i a la Parellada també n'hi havia uns altres, i vull dir, ens reuníem, un dia anàvem a casa d'un, a casa d'un altre, i jugàvem per aquí al bosc, a cowboys i tot això. I era la manera de divertir-nos perquè no teníem res, llavors no hi havia televisió, ni ràdio, ni res, doncs a la nostra manera ens ho passàvem bé. A vegades fèiem moltes entremaliadures, però bueno. El que sí me'n recordo quan anàvem a l'escola, que l'escola era a l'Ateneu, la plaça de l'Ateneu, que hi ha ara. Allà hi havia l'escola, que llavors no se'n deia Sant Cristòfol, només l'escola de l'Ateneu. I allà amb els més grans jugàvem un joc que es deia el coc corocolla. Es feia una rodona i en el mig es posava un amb la mà així. I esclar, anava donant voltes, amb els ulls tancats, anava donant voltes i esclar, un del segle doncs li donava una cleca i l'altre, si el del mig es girava i el veia, doncs llavors es posava l'altre. I vull dir, contínuament, així com allò de la cadira, diguéssim, oi? Com aquell joc que es fa de la cadira, que s'asseuen i, bueno... Sí, eren molt senzills, però, bueno, es divertia. I després el riscle i coses d'aquestes, que ja tampoc, més o menys ja no me'n recordo com eren, oi? Però vull dir, sí, ens ho passàvem bé perquè, va, sí, què fem? Va, juguem a aquest joc, doncs val. I després, ja dic, quan veníem precisament aquí a casa, tots els altres, que ens ajuntàvem, doncs, 7 o 8, el que ens agradava més, diguéssim, a mi, jo, perquè com que vivia aquí, els altres ja no deixo tant el de pagès, doncs a fer cabanes i a jugar a indis i a cowboys. Molt durs. Jo recordo que nevava molt cada any i nevades grans i després molt de fred. Me'n recordo que llavors, clar, aquí no teníem equipament, com diguéssim, els de ciutat, i ens compraven una manta gruixuda, se posaven pel cap, ens tapaven tots i d'aquella manera. Amb espardenyes anàvem, perquè de sabates, per la festa major només podies estrenar sabates i un tratge, perquè si no... I ja dic, era molt dur, precisament pel fred, perquè passàvem molt de fred. A més, aquí a casa jo me'n recordo que llavors la porta aquesta d'aquí era una porta d'aquelles ròniques, que passava aire per tot arreu, les finestres no tancaven bé, i fins que ho vam arreglar-ho. I això me'n recordo que estàvem aquí a la vora del foc, i de davant ens escalfàvem, però de la part del darrere quedàvem com un gel. Però bueno, com que explicaven coses, llavors, que, per cert, hi va haver uns anys de la meva infantesa fins als
fins als 7 o 8 anys que no teníem llum elèctrica aquí. Llavors vivíem amb llums de carburo, que en deien, i amb espelmes, i amb llums d'oli, però no hi havia llum elèctrica. I esclar, com se feia fosc, al cap d'un rato cap a dormir, perquè si l'avi no ens explicava algun conte o alguna cosa d'aquestes, no podíem fer res. M'agradava molt estudiar. De fet, per una part el porto les ulleres perquè llegia molt. Jo a la nit, esclar, aquí m'havien renyat la meva mare moltíssimes vegades, a les 3, a les 4 de la matinada, ja quan teníem llum elèctrica. I esclar, perquè no es veiés la llum, jo agafava una llanterna, em tapava tot a dintre el llit i llegia. I agafava un llibre i fins que no l'acabava no d'això. De tot, diguéssim, de llibres bons, novel·les. Tinc 2 maletes plenes d'unes novel·les que eren de l'Oest. Les coses de l'Oest sempre m'han agradat, i això, que eren d'un tal Marcial Lafuente Estefanía. Doncs tinc un munt i ja dic, d'això també, però clar, allò era petitet i allò em llegia 2 o 3 cada nit. I la meva mare unes bronques, mare de Déu, perquè, esclar, tantes hores aquí llegint i et faran molt bé la vista, m'ho deia. Dels companys, bon record, perquè tots eren bons amics, tant els més grans que jo, que els de la meva edat. Tots ens portàvem molt bé, no ho sé, llavors era una altra cosa, perquè, clar, era l'època del franquisme, diguéssim. I quan anàvem a l'escola, quan entràvem, a mà alçada i cantar de cara al sol, i com sortien, igualment. I, teníem molt de respecte al mestre i al rector. Sí, i vull dir, tothom es portava bé i tinc bons records jo, bons records de l'escola. Josep Vendrell, aquest home, per cert, que aquest home, ell sí que tocava la guitarra. I es veu que va formar un grup, un trio, que llavors eren famosos, el trio Los Panchos, el trio Calaveras, i aquí van formar un grup que eren 3, que era un l'Alejandro, l'Esteve, el Nolla, i després l'altre qui era? Em sembla que era un tal Gustems, sí, i en Josep, i feien un trio que tocaven, i cantaven boleros i tot això. I parlant un dia de la música, que jo m'agrada molt la música, i diu, mira, el que es vulgui apuntar, diu, a part, diguéssim, fora d'hores de l'escola, ensenyaré el que jo sé. Dic, perfecte, només em vaig apuntar jo. I sí, com s'acabava l'escola, jo em quedava allà dintre amb ell m'escrivia el pentagrama, allà les notes i tot, i jo m'ho aprenia, que després vaig estudiar 4 anys de música, de solfeig, i aprendre a tocar una mica, rascar una mica la guitarra. Però, esclar, jo no en tenia de guitarra, i els meus pares llavors tampoc, com que aquí de gana, per exemple, no en passàvem aquí, perquè teníem de tot, però de diners no n'hi havia aquell temps. I res, comprar una guitarra, res, home, res. I jo parlant amb ell, amb aquest senyor, diu, jo en tinc una, diu, te la regalaré. Dic, perfecte, perfecte. I, esclar, ell llavors no estava a la masia de Mas Ferrer. Ell vivia a Vilafranca, o sigui, els 2 llocs, però generalment estava més a Vilafranca. I diu, mira, te la deixaré a tal puesto, tu la vas a buscar. Allà amb un paller, allà amb, com diria jo, una glorieta que tenia, que al costat hi havia el paller, i allà també hi tenien palla. Diu, te la deixaré allà, diu, tu la vas i d'això. Sí, vaig anar un dia,
vaig la guitarra, jo ja content més que unes Pasques. Jo, bueno, allò... El que passa que aquella guitarra era molt antiga, i tenia el clauer, o sigui, el clavijero, de fusta així, que no s'aguantaven bé les cordes. I al final, bueno, el vaig portar a Barcelona, i me'l van posar d'aquests moderns, nou, i perfecte. I, bueno, després d'això, aquesta afició de la música, aquí, per exemple, per alguna festa major, o perquè aquí feien, els diumenges, hi havia una sala, el Goula, que feien cinema. I a la mitja part em deia, va, tu surt i canta aquí un parell de cançons. I sí, jo anava cap allà i, bueno, cantava un parell de cançons i ja està. Aquí teníem 2 cavalls i estris per anar a llaurar la terra, i una vegada em va portar aquí en un camp d'aquí a baix, a llaurar allà amb el cavall, i jo no podia jo ni, bueno, amb l'arada ni res, i dic, no, això no és per mi. A més, quan sembràvem patates i tot això, quan havíem d'acabar, veia que la terra era molt baixa i dic, no. Jo la meva afició era una altra, no era això. A mi m'agradava molt la química, i quan vaig acabar el batxiller, diguéssim, la qüestió és que em van concedir una beca per anar a la universitat a estudiar química. I jo, encantat de la vida, allò, ostres, anava a la universitat i el que m'agradava fer experiments i coses d'aquestes. I el meu pare, no sé si era perquè jo sóc fill únic, també era una mica egoista, la veritat, ho tinc a dir. I res, a Barcelona, tu a treballar amb el teu tio de paleta, que jo no m'agrada, que tu a treballar de paleta amb el teu tio i s'ha acabat. I bueno, i al final, clar, vaig anar a treballar de paleta amb el meu tio, que per cert, com que no volia aprendre jo perquè no m'agradava, llavors et fotien algun cop de regla al cap, regles d'aquells que hi havia així de metre, burro, deien que això es fa així i així, i bueno, al final tant d'això vaig aprendre, que per cert, tinc de donar gràcies, potser, no sé, però vaig aprendre molt bé, i la prova és que allà on anava a treballar una vegada només volia qui anessin jo. Els propietaris o els amos de les cases només volien qui anés jo. Que vingui el Quico, diu que aquell m'ho fa bé i d'això. Que per cert, un que havia sigut un arquitecte que havia sigut discípul d'un alumne d'en Gaudí, que era arquitecte de les aigües de Barcelona, aquest senyor, doncs vaig anar a fer una feineta a casa seva, i em va felicitar, i em va regalar un llibre, o sigui, signat per ell i tot, amb una dedicatòria, i bueno, vull dir, i això era un orgull per mi, diguéssim. I a mica així ho vaig anar fent-me la idea, dic, bueno, doncs mira, faré tot el que possible per fer-ho bé i ja està. Llavors hi havia un boom, diguéssim, de feina aquí, que era, era al principi que es feien els xalets i torres dels benejans de Barcelona, que quan jo vaig començar n'hi havia poquets, però després hi va molta gent. I esclar, doncs com que es construïa molt, doncs també això donava vida, perquè els paletes, electricistes, fusters... Als 20 anys vaig anar a la mili. Sí, no voluntari no, Sí, vaig anar enxufat també. Bueno, em va tocar a Maó, a Menorca, però vaig anar enxufat allà. Es pot dir que, però allò que d'enxufe, perquè l'alcalde que hi havia aquí a Begues, tal Mitjans, aquí hi havia un secretari de l'Ajuntament que era de Maó, que era, ara és mort, pobre, era tot un personatge,
tenia moltes urbanitzacions i moltes botigues que eren propietat d'ell, era membre del Consell Balear, i vull dir, tot un personatge. Bueno, i aquest, el tal Mitjans, em va escriure una carta de recomanació que quan arribés allà li entregués a aquest senyor, que ens coneixia, jo el coneixia, que era molt simpàtic i era molt agradable. I bueno, vaig arribar a la Mili, vam arribar a la Mili, el primer que ens porten cap al penal d'allà, el penal que hi havia els presos, de la Mola, que en diuen, i bueno, estàvem allí, vestits de paisà encara, perquè fins al cap d'uns dies no ens van donar la roba, i d'això. I un dia, el sargento que hi havia allà, i estava a la 4ª companyia, diu, Vinyes, diu, ven per aquí dentro, diu que el capitán quiere hablar contigo. Bueno, pensava que deu passar ja, perquè llavors un està collonit. I un capità que era català, un tal Passarrius Fontirroches, es deia. I a més entro, diu, Vinyes, diu, tu portes una carta per fulano de tal? Dic, sí senyor. Diu, dóna-me-la que ja la donaré jo. Dic, vale, vam estar parlant un rato, i bueno, em va dir, diu, d'aquí en endavant, tot el que vulguis o passi alguna cosa, vens directament a mi. No passis per l'escalafó, diguéssim, del cabo, el sargento, l'alferes, el tinent, res, directament. Dic, bueno, vale. Jo no sabia, aquell home no el coneixia de res i d'això. I com al sortir el sargento diu, xaval, diu, estàs de sort, eh? Dic, per què? Diu, perquè el que no aconsegueixis del capità, diu, no ho aconseguiràs del general. Carai, bueno. I, bueno, sí, doncs va entregar la carta, vam fer el campament allà, i, esclar, allà al campament, doncs, van demanar voluntaris per fer de cabo, per estudiar per això de cabo. Jo em vaig apuntar. I com portava 2 dies apuntat, ve el capità aquest, diu, què has fet? Dic, res, apuntant per això. Diu, no. Diu, tu ja tens el destí, diu, tu ja no tens de fer de cabo, o sigui, que això fora. Bueno, vale. I quan ens van portar al destino ja, diguéssim, uns van anar al quartel d'allà de Maó, perquè érem d'infanteria, i jo vaig anar al govern militar. Estava a oficines que no feia res, però res, vestit de paisà, d'assistent d'un comandant que després va ser coronel, que es va retirar, que era el José Luis Ortega Monasterio, el que va fer l'havanera al meu avi. I jo l'únic que havia de fer, diu, Vinyes, agafa la guitarra o l'acordeon, que anem a tal puesto i tal, jo l'acompanyava, estàvem allà, ell donava classes i tocava allà amb alguna gent, i ja està, i cap al quartel, no feia res, no guàrdies, res, és que no feia res. M'aixecava a les 9 del matí, el parte que havien de donar a tots, jo ja no havia d'això perquè estava amb ell, ja no, i a més estan allà a oficines, bueno, un rei, vestit de paisà sempre. Bueno, allà a l'Emili em va passar un cas curiós, que, esclar, com que ell tocava l'acordeó i sabia que jo tocava una mica la guitarra, diu, demà, diu, ens reunim aquí i tocarem una mica. Dic, vale. I sí, ell amb l'acordeó, jo amb la guitarra, cantava alguna cançoneta jo, com el Jalisco no te rajes i coses d'aquestes, i bueno, doncs a partir d'aquí els oficials, els altres que hi havia el comandant d'estat major i el general que tenia allà també, tots els personatges aquests, doncs es van assabentar d'això. Coi, cada dia a la nit havia d'anar o a la casa del comandant, a la casa del coronel, i allà que feia festes amb els fills que tenien i això, i vinga allà a juerga, jo cantava una mica allò, el que sabia, menjava bé, i ja està, vull dir, bé, perfecte. I, a raó d'això, el general, que hi havia, el general d'estat major, el capità general d'allà de Menorca,
doncs, que vivia allà al govern militar, tenia 2 filles, i també em van conèixer i anàvem al cine, amb elles dues sempre, i d'això. I llavors d'això, tu que cantes i tal, diu, deixem-ho aquí. Resulta que a Ràdio Maó, Ràdio Menorca, feien un programa de ràdio a la nit, a les 10 de la nit, que era com aquí, no sé si us heu sentit a parlar, un programa que es deia del Viu i del Mau i Vinyes, que era que recollien coses, diners i d'això per la gent pobra, pels nens que no tenien recursos, i feien aquest programa allà, i d'això. I em van dir si volia anar. Dic, vale, però tinc de demanar permís al general. Sí. Jo a les 10 de la nit agafava la guitarra i cap allà. I resulta que allà em vaig trobar amb companys del quartel, del campament, un que recitava poesia, poemes, un altre que tocava l'harmònica, un que cantava flamenc, i ens vam trobar allà, i cadascú feia la seva activitat, no? Vale. I abans de Nadal, doncs vam fer la festa principal, el teatre principal de Maó, que és com el Liceu de Barcelona, en petit. I van dir que havíem d'anar allà, però havíem d'anar ben equipats. Jo no tenia res, el meu traje allò de misèria que portava, com que allà el govern militar eren molt amics del fill dels quesos Caserio, que ell era voluntari allà, doncs, i era la meva estatura igual que jo. I diu, no et preocupis, diu, jo em va deixar un smoking, uns em va deixar unes sabates d'aquelles de xarol, i jo més ben trajat allà. Sí, com va ser l'hora, agafo la guitarra cap al teatre principal. I allà allò era, clar, hi havia una companyia d'aquests de ballet i tot això, un que cantava sarsuela, que per cert no sé què li va passar a aquell home, que va fer galls o jo què sé, però va sortir allà al passillo allà, empipat, que esto nunca me havia passat en la vida, que no sé què, no sé quantos, i al cap d'una estona diu, per cert, jo portava partitura, una partitura de llavors encara no es podia cantar gaire, que era la Rosó, en català. I jo dic, i què faré? Cantaré Jalisco no te rajes amb la guitarra, dic, però en acabat què m'agradaria cantar la Rosó? Hi havia una orquestra d'allà, la principal de Maó, i en un moment, abans de començar d'això, vaig cap al director. Dic, escolti'm, vostè em podia acompanyar amb aquesta peça al piano? Diu, home, sí, diu, però sense ensejar. Dic, vostè segueixi el fil, la partitura, dic que jo m'ho sé d'això, sí. Vale. Diu, vale, perfecte. Tot el que surto, jo ben trajat, i a primera fila allà al palco al davant, res, a pocs metres, trobo tot el capità general i tot, i vaig saludar bona nit i d'això, i començo la meva actuació, vaig cantar el Jalisco no te rajes amb la guitarra, i llavors vaig dir, si m'ho permeten, en català, cantaré aquesta cançó, i d'això, tothom va aplaudir, acompanyat pel piano, pel mestre tal. I va sortir, allò brodat, vaja, la gent en peu allà més de 5 minuts aplaudint, perquè anaven tots, la gent allà sí que van ben vestits, la gent, i fins el galliner, tots allà, jo em vaig emocionar, em vaig plorar, vaja, i felicitats tots els altres, i tal. Poso la guitarra a la funda i em vaig marxar i entra el xòfer del capità general. Diu el capità, el general, diu que vinguis allà fora que t'espera el cotxe. Ostres, ja l'hem fotuda. Dic, algú he dit malament o no he saludat com havia de saludar o acollonit jo. I, amb la guitarra allà tot així cap allà, el xòfer m'obre la porta i el general diu, passa, hijo, passa. Entro allà, em poso al seu costat i m'abraça i felicitats i tal, i que a veure si
si em podia veure cosechando éxitos por este mundo, no sé què, em va un rotllo. Llavors, el director de l'orquestra va vindre allà al govern militar a veure si podia anar a cantar amb l'orquestra. I bueno, doncs 2 o 3 dies a la setmana anava a ensejar amb l'orquestra, boleros, perquè generalment llavors cantàvem boleros, i bueno, anàvem al teatre, amb un teatre que hi ha allà, que feien ball, jo cantava 3 o 4 peces, i em donaven sopar, 40 duros, que llavors eren moltes peles, i bueno, i satisfet. I quan em vaig llicenciar no volia que marxés. Diu, no, diu, tu tens de quedar aquí amb nosaltres, amb l'orquestra, diu que a l'estiu anem de gira por ahí, i d'això, dic, sí, dic, però jo tinc, en aquest cas, el cas de la meva mare, el ser fill únic, i esclar, doncs vaig vindre cap aquí. O sigui que no, era una altra oportunitat que vaig perdre. La meva dona la vaig conèixer jo treballant aquí de paleta, perquè vaig anar amb una torre que ella treballava a Barcelona en una fàbrica, un taller de material elèctric, que després jo vaig estar un any també treballant, que feien endolls i clavijas, tot això de goma. I les seves germanes i ella treballaven allà, al taller aquest. I llavors el propietari tenia un fill que estava casat i tenia 2 crios petits, i van vindre a branejar, van llogar una torre i van vindre a branejar aquí a Begues. I li van dir a ella si volia venir a cuidar els crios. I bueno, jo vaig anar un dia a treballar allà, i el vaig veure, i allò que ens vam agradar, vam començar a parlar i tal. Va marxar a l'estiu, o sigui, a l'hivern a Barcelona. Llavors jo, a l'hivern, agafava el cotxe de línia cap a Barcelona, que vivien a Horta, allà al passeig Maragall, vivien. I d'això, cada diumenge, a la tarda, cap a Barcelona, i després a la nit tornàvem amb l'últim autobús que hi havia de línia, aquí a Begues, del Petit Canigó, que tenia la parada al carrer Calàbria. Jo d'allà agafava a Rocafort el metro i feia la meva convenció fins allà al passeig Maragall. I cada diumenge això fins que després ens vam casar. Potser haguérem tardat una mica més a casar-nos, però resulta que la meva mare, la pobra, va agafar el Parkinson, estava molt d'això, sí, esclar. I va ser ella que em va dir, no, diu, ens casem i ja està, i així per cuidar i tal. Per cert que quan festejàvem, venia aquí, o jo l'anava a buscar al poble, i això li encantava, a ella li agradava, perquè ella, esclar, era de camp també, ella era nascuda a Montefrío, d'un poble de Granada, i era de camp, i que diu que ella que feia de pastora de gallindis. Veu que llavors hi havia ramats de gallindis i ella en cuidava d'això a casa seva i, mira. I sí, aquí li va agradar i molt bé. Vaig començar a veure amb una directora que es diu Joana Ferret, de Roma, que és pintora, era pintora. Era la directora del grup de teatre d'aquí, que érem jovenets, uns quants jovenets. Hi havia en Martí, després una que es diu el Carmen de Cal Fuster, la Rosario de Cal Roman, una colla d'aquestes, un tal Sabater, i fèiem obres bones, senzilletes, llavors per començar. Però allà em va agafar el gossanillo i dic, vinga, sí, va bé. Ens ho passàvem bé, els ensajos i tot. I després hi va haver una altra directora, la Gemma Trius. Després de la Gemma Trius també vaig tenir un tal, que em serà el Jaume, nosaltres li dèiem el Conrado, al Teatre Goula, i després a l'antic Aixopluc, al costat de l'església. Allà amb el Conrado i la Gemma va ser on quasi les fèiem totes allà, perquè era un lloc, era un lloc petitet, adequat, i teníem tots els mitjans allà a l'escenari mateix, que era petitet, i ho fèiem tot allà, que muntàvem, Déu-n'hi-do, allà.
sí, feien moltes obres i llavors jo, com que era més jove, estava una mica més de bon verd, que diuen, doncs em feien fer de protagonista. Moltes obres. He fet el Malalt Imaginari, diu que va ser el paper de la meva vida, em van fer una entrevista a una periodista i tot, i em va posar pels núvols, dic, jo no soc res, però bueno, i moltes obres bones, també Pigmalió, el Pau bon viure al Pau, Políticament incorrecte, Els 10 negrets, vull dir, moltes obres molt bones, molt bones. Llavors, clar, la companyia llavors va canviar de nom, va entrar aquest, que el Javi també feia d'actor, com amb en Conrado i d'això, i llavors ell es va fer càrrec, diguéssim, del grup, i vam posar Espai d'Art. I fins ara ja fa bastants anys, i és un grup molt maco, ens venim tots, veia molt bé, ens ho passem molt bé, molt, i cada vegada veig que s'incorporen gent jove, perquè jo em vull jubilar, jo sempre els dic, no, res, que tu no pots faltar, dic, però sí, que jo ja faig més nosa que no, i mira, doncs faig algun paper, gens una mica d'aquests, que la gent fa riure i ja està. Deu fer 8 anys o així, que vaig tenir la gran oportunitat, va ser un honor per mi, de conèixer uns mexicans, mariachis, que la jefa, diguéssim, del grup vivia aquí a Begues i li havien parlat de mi, i un dia en un concert que van fent aquí, allà a la penya Blaugrana, doncs ens vam conèixer, i vam estar parlant, i que d'això que jo cantava ranxeres i tal, i la dona diu, doncs tens que vindre a ensejar amb nosaltres. I esclar, algunes vegades quan hi anava ella, sí que hi anava perquè ensegen a Barcelona, a l'Ateneu Aragonès de Gràcia, i vaig anar 3 o 4 vegades. Diu, no cal que vinguis més, diu, perquè ja veiem que saps moltes cançons i tal, i sí, quan d'això anava amb ella, ella em trucava, Don José, i encara em diuen Don José, tal hora aquí a casa, diu que... Dic, vale. I des de llavors, clar, jo anava normalet, i ells cada mes, per allà al costat de Santa Maria del Mar, un carrer que es diu carrer Cardés, hi ha un centre cultural que es diu el Rait, i allà cada mes tenien 3-4 actuacions, ja fixes tot l'any. Esclar, feien uns concerts allà de 2-3 hores. I aquesta, la jefa, deia, Don José, vamos a Barcelona. Dic, vale. I anàvem cap allà. Esclar, jo no cantava. Jo potser agafava les entrades o estava en cuidado per allà i d'això. Perquè tot el públic, quasi tot, era latinoamericà. Tots mexicans, equatorians, de tots colombians. I d'això elles feien el concert. I, contents. I fins un dia, diu, va, tiene que salir a cantar. Em deia, sí, home, sí, va. I, vaig sortir allà a cantar una cançó, no me'n recordo quina era ja, i jo normal, tal com anava, perquè ells anaven amb el seu traje de mariachis, de charros i tot això, i, em van aplaudir molt, diu, molt bé, i tal, i un any per Sant Sebastià van tocar, que per cert feia molt de fred, allà al camp de futbol, allà d'això, també vaig cantar una cançó, i després quan es va acabar tot, diu, Don José, diu, vingui cap a casa meva. Diu, sí, diu que ara ens anem a canviar de roba a casa d'ella, on vivia, i d'això. I quan estaven canviats, entra en una habitació, i em diu, Don José, un traje de charro. Allò va ser una emoció, una cosa, que el tinguin aquí, tot blanc, tot brodat, tot, amb el cinturó, amb aquell escut gran, amb el nom del mariachi Semblanza, i el sombrero, tot. I jo no sabia què dir. Diu, esto es para usted. Ho havien portat de Mèxic,
i diu, la pròxima vegada que anem allà, el mes que ve, que anem allà al raid, diu, vostè serà l'invitat d'honor. Dic, bueno, doncs vale. Jo aquells dies no sabia ni on estava jo, perquè allò era una cosa que sempre, de tota la vida, des que vaig començar a estudiar la música, que somiava amb un traje d'aquests de mexicano, d'aquests, ostres, això era una cosa per mi, bueno. Hi ha un lloc que és, per exemple, aquí al darrere l'era, que hi ha unes escales, i jo allà m'hi passava moltes hores allà amb la guitarra a veure si podia d'això. I l'altre lloc, que ara no fa molts anys, però és un lloc que m'he trobat molt bé, que és el centre cívic, els dinars, amb tots els companys que tenia allà, que ens ho passem molt bé. I amb la llum del teu mirar hi has omplert la meva vida. Si em volguessis estimar, ma il·lusió fora complida. I viuria tan content que en mon rostre s'hi veuria la llum de l'agraïment, i a tota hora et cantaria i una cançó pels teus ulls.